Des del Poble Nou comença La Sotana. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, Joel Díaz i Manel Vidal con una pinta horrible analitzen l'actualitat esportiva amb l'ajuda de Moji, la calva més brillant de Catalunya. Dato muy importante, ¿no? Tot produït i moderat per l'Andreu Joanola. No us fallaré. I a la màgia dels duets... Yo no hablo. L'Enric Usó. La Sotana, el que diem, va a missa. Bona nit, bona nit, bona nit Barcelona, bona nit Catalunya. Són les 10 i 2 de la nit i això és La Sotana, un programa d'esports. És a dir, de futbol, és a dir, del Barça, és a dir, de Pedri! Pedri! Tampoc? No sé. Podríem fer cada programa un de diferent. Ah, mira. Un de diferent. Oita. Jo t'ho vaig dir, això. Ho has dit tu? Bueno, què? És idea teva. Bueno, va, comencem aquesta setmana sense poder oblidar el que va passar dimecres passat a Madrid. Oh. No estic bé, o millor dit, no estic tan bé com hauria d'estar per lo bé que en van les coses. El Madrid va eliminar el Manchester City a la seva manera. Tots ho van veure venir, no va quedar ningú que després del primer gol de Rodrigo no pensés ho tornaran a fer. I és que tot i sabent-ho, fa mal, perquè el Madrid amb una plantilla no gaire espectacular està a un partit d'aixecar la seva 14a Champions. Fa mal perquè Pep Guardiola es torna a quedar sense la millor competició europea, tot i practicar el millor futbol. I fa mal perquè ells són els dolents de la pel·lícula i a mi des de petit m'han ensenyat que els bons sempre guanyen. Només una derrota blanca a la final de la Champions em podria compensar tot lo dolent que ens ha passat a Can Barça els últims 3-4 anys. El Barça s'ha assegurat jugar a la Champions la temporada que ve, després de guanyar per 1-2 al Betis i aconseguir aquest objectiu més propi dels objectius que teníem a principi del segle XXI per animar una mica la parròquia i a banda dels meus dos grandíssims amics que avui ens portarà les seccions que us mereixeu. Ens acompanyarà Jair Domínguez, va venir fa 2 anys i mig i avui hem cregut que era la persona indicada per analitzar tot el que ha passat aquest any i donar-nos una visió no tan contaminada com la que tenim nosaltres. Comencem aquesta hora que desitjaríeu que en fossin dues. La Sotana. Necesito que tenga mucha suerte, pero están en segunda. El programa preferit del teu programa preferit. Bueno. Bona nit, Jair. Què estàs fent? Som els Jordi Basté, eh? Una mica de selfies. En Jordi Basté es fa selfies en directe? Jordi Basté fa directes d'Instagram. A l'Andreu et pot explicar coses de Jordi Basté. No parlem de Jordi Basté, que l'estimo molt i des d'aquí li envio una abraçada, perquè sé que us escolta amb carinyo. I en directe, a més a més. Amb carinyo i en directe. Amb carinyo i en directe. Amb carinyo i en directe m'agrada molt. Ets amic tu del Jordi Basté? Et consideres amic o no? Aquest és un tema que a tu et preocupa, el de fins a quan ets amic d'una persona. Perquè jo un dia per antena vaig dir que tu i jo érem amics. Sí, és veritat. Que podríem ser-ho. I ell ho vas matisar? Va matisar-ho. No, però sense saber qui eres. Sense saber qui eres, és possible que tu pensis que som amics i realment no ho siguem. Directament ho va... Bueno, és que ell considera que la seva amistat és com una cosa... Com un regal. Com una missió. Com un tresor. Com un tresor. Saps aquests tresors? Aquests dos tios són amics teus i en Magí també ho és. Sí. Però són amics des de fa quan? Bueno... Perquè hi ha un moment a la vida... Molt consolidats estan. Hi ha un moment a la vida que ja no s'han de fer més amics. No, que costa fer amics de veritat, eh? Bueno, perquè vas amb una motxilla ja. Clar. I amb esqueletos a l'armari, efectivament. Esqueletos a l'armari. Jair, bona nit. Bona nit, què tal? Avui no has tingut mamada, normalment el Joel fa una mamada, però ja te la va fer. No, si últimament només amb cara d'hòsties aquest tio. Però per què dius això, Jair Domínguez? Perquè diu que soc un capitalista i no sé què més, i m'ha fet la creu. Però si ets un referent vital i professional per mi. Ara ja no. És un referent recent per tu. No. Què vols dir recent? Sí, tu abans de descobrir que et volies dedicar als mitjans i trincar moltíssim... Abans el meu referent era un altre tipus de persona. Però és que ell era un enemic teu, fins i tot. Per què dius això? Tu no et queda bé, Jair. No és veritat, això. No, ara s'ho tira tota la merda. El Manel sempre té aquest moment de... Bueno... És mentida, Manel. Ara per què no tens el compte? Intentem reconduir això. Manel, bona nit, com estàs? Bona nit, estic bé. Estàs bé? Sí. T'has canviat de lloc avui? No és veritat. M'han fet canviar de lloc. Joel, estàs bé? Sí, perquè estic amb el Jair Domínguez. Amb el teu amic? Sí, amb el meu amic Jair Domínguez. Estàs amb el teu amic. Abans de començar, perquè ara fem una mica de publicitat, Jair, fem aquestes coses. Crec que demà, Enric, si no vaig equivocat, ara diré què és això. Crec que demà surten a la venda pels Patreons. Ep! Pels Patreons. Ep, alerta. Entrades pel directe que farem el 2 de juliol, apunteu data, 2 de juliol, dissabte. Amb Carlos Santana. No. Hòstia! No, però no em puc desconcentrar, Manel. Estàs molt nerviós.
Han de mirar el mail, els patrons. Mirar Carlos, heu de mirar el mail perquè teniu, podeu comprar les entrades abans, que farem 2 de juliol a dins, sí, del Festival Porta Ferrada, Sant Feliu de Guíxols. Porta Ferrada, 2 de juliol, un dissabte. Què te parece? Allà hi haurà programa, sí, i després hi haurà DJs amb barres, cerveses, això combinats. Això és el que abans en dèiem la festa d'estiu de la Sotana. Però surten a la venda per Patreons, però depèn del nivell de Patreon. Perquè si jo he pagat... Evidentment, si jo estic pagant 200 euros al mes... Sí. Com és el cas? És impossible. Tu, et deixem venir aquí. El Paca Munique. Sent campana, si no sap. Entrevista en directe. Clar que sóc Patreon. No, digue-ho en Sergi Roberto. Però no sóc de... Ràpidament et podem buscar la base de dades. Em podeu buscar ara mateix, però sóc al nivell més baix. Pot haver ficat un altre nom, Ah, un pseudònim. 2 de juliol, és un dissabte. És un dissabte. Sortiran 2 o 3 o 4 dies abans de la venda al públic general. Sortiran al Patreon, hem de mirar el mail. I, divendres surt, o sigui, demà, i de dimarts a divendres els patrons podran comprar amb els seus descomptes corresponents, etc. I llavors, vale, allà hi cap molta gent. 2 de juliol no tinc res. Pues vale, pots venir perfectament. Pues ja tenim convidat. Ja tenim convidat, que serà el... Party, perfecte. Serà el senyor? Sí, clar. Fuita. Però vindré de públic, jo. I gratis. Sí, sí. Ah. Jair, primera pregunta que fem normalment a tots els... a la gent que ve ara aquí, sí, és relació amb la cocaïna. Què? Sí. Hòstia, o sigui, aneu forts, no? No! Què passa? Què vol dir, en relació amb la cocaïna? Quina relació... Ah, quina relació tinc amb la cocaïna? Sí. Què havies entès? No, que... No dic que la primera pregunta té relació amb la cocaïna. Ah, hòstia, que fort, no? La meva relació personal amb la cocaïna. Sí, cordial. Jo estic totalment desenganxat, ja. Ja? Sí. Què vols dir, ja? Què vols dir, que ja? No, jo no prenc drogues. Ah, ja. Però és el ja, aquest. El home, va estudiar Belles Arts o Història de l'Art. Sí, i... Història de l'Art. Sí. No. Història de l'Art? Sí. Que volia ser historiador, eh? Sí, perquè estaves buscant... Aquest és el considerat com un dels millors entrevistadors de Catalunya ara mateix, eh? Intentem arrencar. Ja està, ja ho he dit, que està desenganyat. Ja està, ja està. No, ara en sèrio. La pregunta és la teva en popular opinion del món del futbol. Mira, en tinc tres, perquè aquesta pregunta... tres frases que m'han portat molts problemes al llarg de la vida. Un popular opinion, no, perquè sóc usuari average enjoyer del futbol. Okay. Llavors, tinc tres, i ja no me'n recordo, he fet com un tertulià, sí, que però jo he tirat aquí pel mig. La primera frase és que m'han dut problemes al món de que sí. Neymar ens hagués fet guanyar molts títols. Això és veritat. Sergio Busquets sobrevalorat. Hola! Això sí que és un popular, eh? I són frases que he dit en alguns moments, i una altra frase que m'ha portat molts problemes, i Iniesta, fill de puta, parla català. Bueno. I va parlar. Aviam. Són frases que... La primera... La comprem tots. La comprem tots. No, jo crec que no compro l'última. La del Neymar no la compro. Ens hagués pogut fer guanyar molts de títols? Sí. Jo crec que sí. I per què no ens els va fer guanyar? Ben entrenat. Perquè va marxar, Manel. No, perquè va marxar. I per què no els està fent guanyar el PSG? No, és una altra cosa. No t'equivoquis. Que no li agrada jugar a futbol, aquest tio. Clar que li agrada jugar a futbol. Li agrada jugar a pilota. No li agrada jugar a futbol, aquest tio. No li agrada competir. Mira que bona aquesta... No li agrada competir, aquest tio. Tu, Jair, de fet... és una cosa, crec que és de les poques coses que compartim. Sí. Volíem que tornés Neymar. Evidentment, crec a qualsevol que quedàvem preu. Només tu i jo. Sí. Mm. A tu et vas oferir a conduir? Sí. O Neymar... vas oferir cotxe? Perquè vaig dir cotxe. Que el portava des de París. Des de París veníem, bueno, i sense no seria sense la primera vegada que faig París Figueres non-stop, eh? Bueno, jo em un altre dia, això. Per què? Perquè ara no hem vingut a parlar de mi. No, sí, molt de temps. Fa molt de temps. Què vas fer? Amb un mini. Amb un mini? Dels nous, eh? Ja. Sí, crec que m'ho vas explicar, això. Sí, sí. Bueno, quan, és igual. Quan vas començar a ser ric, vas comprar un mini, no? No, va ser abans de ser ric. Abans perquè no era tan car. I després vas comprar un BMW. Sí. Sí. Amb la pasta del xiqui-xiqui, no? Sí, això és una història ja coneguda. Sí. Neymar, vull dir, tu voldries... Aquest estiu que vingués? I tant. Sí. Tu ja has baixat aquest barco. Jo crec que ja no et fico el cotxe. Tu ja has baixat aquest barco. És que l'altre dia vaig veure, perquè Neymar, des que estava a París, tampoc l'he vist molt, vull dir, al final sabem de quin peu calça, sí. Però el vaig veure que ja el futbol no li... Ja no, quants anys té ara? Farà 30 aquest any, si no. Ui! Està vell. Està vell, eh? Sí, 30? Això no és res, eh? Jo a la... Benzema té 35, o 36, o 34. Hosti, 35. Bueno, és que si em dius que té 47 en el moment, perquè sí, aquest tio... Com que n'he sentit a parlar des de que jugàvem l'Olympique de Lyon. Que no sé què passava, sempre marcava el Madrid, aquest tio. Era fantàstic. Ell i Diarra. Diarra. Un dels Diarras. Mamadou?
No, Mamadou no. No, aquí el que jugava amb... La Sana. La Sana. La Sana no. La, Mamadou, la Sana és el que va tornar a Madrid, eh? Sí. Las. Que era el que... Las. Quin desastre. Era molt dolent. Llamat-me Las. Era hi havia un... Portava el 10. Hi havia un dia ratós. Aquest era Mamadou. I llavors n'hi havia un de rapat. No, no era bo. Era bo. Era una mena de canter. Era el Makelele. Sí. Era el Makelele. No tan bo. No tan bo. El de dimecres, tu vas veure... En tot cas, Benzema té una edat, però li continuen agradant les noies joves. Cada dia d'avui. No, no ho saps, això, Manel. No està, està provat, no? Està provat. Està provat. No, sí, està, sí. No, no està provat. Provat. Ell està ja eximit de tota quanta... Ah, sí? Ah, sí? Tota quanta... I del xantatge de Balbuena, també? Balbuena. Ah, Balbuena. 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 Ah, no, no està cancel·lat, Benzema? Jo diria que, home, cancel·lat, sí, però que passa que... Bueno, tu saps que això de la cancel·lació també funciona una mica en funció de quin àmbit et maneguis. Últimament, jo he entrat a Twitter, tu imagina que ets torero. De cop hi ha gent cancel·lada a lo loco. Sí, però no ho demano explicació. Depèn de l'ambient en el que et moguis. Tu si està cancel·lat, cancel·les. Tu imagina't que ets torero. Jo vaig entrar un dia i vaig sentir que aquell youtuber, en Long, aquell estava cancel·lat. Ah, sí? Bueno, bueno... Què? No, no, què? És que és molt fort, lo del Long. Ah, sí? Parla, tio. Para, ja, Joel, va, no, no, no. És molt fort, lo del Long. Però que ara no hem vingut a parlar del Long, aquí. Llavors... S'ha de tenir una edat per dir-li youtuber, on diu que fa vídeos de TikTok. Yeah. No, no, és que clar, també ho deu saber. Jo vinc, sóc el vostre Julio Salinas. És veritat. Anem a lo que... El vostre Julio Salinas és Julio Salinas. Anem a lo que anem. Vas veure lo de dimecres? Un tros. Quin tros? El bo. El tros bo, per... el tros bo, perquè pensava que arribat al minut dramàtic 89-90 el Madrid començaria a marcar i vaig dir prou. Vas apagar, o sigui, tu no ho vas veure? No, no, vaig marxar. Vaig veure el minut. Em vas anar a fer una via ferrata. No. No, perquè de nit és recomanable no fer-la. No, mai, amb via ferrata és nocturnes, eh? Enfrontals. No ho vas provar. A veure, Joel. Pot ser que al minut 13 estiguem parlant de fer vies ferrades. Ja, en català és ferrada, eh? Ah, epa, perdona. Hòstia. Ferrades nocturnes, no. Perquè jo soc novato. Jo soc novato. A mi em porten a fer vies ferrades. Llavors jo ho deixo fer. Vale. Vale, vale. Però t'agrada fer-ho? M'encanta. I t'has comprat tota la roba, eh? Tota la roba. Bueno, tota la roba. Vaig, si anar, no dia, vaig fer... anar un dia al Decathlon i em vaig comprar el que em van dir. Peus de gat? Sí, clar, evidentment. Vale, és que el meu fill petit fa escalada, va al rocòdrom. I llavors el porto al rocòdrom i llavors em van dir, tu també et pots quedar. Sí. I el primer dia vaig dir... Apunta al futbol. Apunta al futbol per si de cas en algun moment li interessa follar en algun moment de la seva vida. No, t'equivoquis, Manel. No, t'equivoquis. Si es deixa el cabell una mica llarg... M'he equivocat. Si es deixa mitja maleneta i escala... I arracada, i escala... Bueno, que no et robi la nòvia. Prou. Amb 7 anys. Que no et robi la nòvia amb 7 anys. Escalant amb la xiveca. I la arracadeta del coco. Joel, tu vas veure el tema del dimecres, la remuntada... Sí, ho vaig veure amb el meu amic Ricard Torquemada. Ah, sí? Ah, clar, allò que fas gratis. Estava allà fent un Twitch. No, no, evidentment que no. Quan ho cobres? Gratis. Quan deus cobrar per fer allò? Quan cobro? Per anar allà. Ah, t'ho he de dir, això? Sí. Més o menys. 120 euros. Bruts? Bruts. Bueno, no està mal. Jo faig la factura per 120 euros. No està mal, però, a canvi, però a canvi... Aporto molt, estem allà, pum, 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 i vam veure el partit, clar que vam veure el partit. I què va semblar? Em va semblar un partit que... bueno, entrem ja en aquest tema. Portem 14 minuts. Bueno, doncs, jo ho trobo molt interessant perquè... tothom està en aquest rotllo de, hòstia, com pot ser que guanyés el Madrid i no sé què? Llavors la gent intenta explicar-ho, alguns, els més ridículs, intenten explicar-ho en base a les ajudes, no? Ajudes arbitrals, la sort... Ja sé per on vas. Escolta'm, la sort... Quants atòminems ets capaç de fer abans de dir la teva opinió? La meva opinió... No, atòminem seria si jo ara mateix cités alguna persona. Però soc probable per... Quantes rotondes agafaràs? Quantes rotondes agafaràs abans de dir? Penso que en aquesta manera de superar eliminatòries del Madrid hi ha d'haver un mètode, un patró, una alguna cosa que ho expliqui que, lamentablement, no som capaços encara de capir. Clar. Però hi ha de ser. Hi ha de ser perquè ha passat prou vegades com perquè... Tres seguides. No, amb Zidane ja... No, però si te remuntes endarrere... Ah, no, clar, sí. L'altre dia sortia una estadística d'un tio a Twitter que va fer-ho, que el tio s'ha dedicat a mirar, a veure, els equips... en quins minuts marquen i en quins minuts guanyen els partits. I el Madrid sortia el primer amb moltíssima diferència respecte al segon en partits guanyats entre el minut 80 o el 90. El Guardiola va dir la seva teoria. Guardiola va dir la seva teoria de que per què passava això. I ell deia que el Madrid és l'únic equip que quan estan perdent els jugadors volen la pilota. Demanen la pilota. Volen assumir riscos. Sí. I que el Barça... Bueno, i que els altres equips això normalment no passa. Tu vas veure el partit, Manel? Sí, lamentablement, sí. Va ser duríssim.
Duríssim. Va ser duríssim. A més, cada vegada és més random. Sí, o sigui, Rodrigo fa metro 72, eh? Random, que no és random. Rodrigo fa metro 72, random, com a espectador que no hem sabut encara capir quin collons d'estratègia és aquesta, perquè clarament no és que Ancelotti tingui un pla perquè ens hi han fet el mateix i l'any tard enrere el mateix. Hi ha algú que jo no sé què és i que potser no és tan indesxifrable com ens pensem, però de moment jo no he aconseguit desxifrar, i és molt random aquesta remuntada. Al minut 86 i mig, Grealish fa un passe de la mort, no, o un xut que despia una mica Courtois. El treu de la línia? No, el treu el defensa. El Mendy, no? El Mendy. El treu el defensa de la línia, vull dir que... O sigui, hi ha un component d'aquesta estupefacció profunda, tio, del Madrid. És terrible. Grealish, que és un tio que... Ell encara no ha opinat, això. No, opinaré. Jo faré el color comentari, faré que Grealish és un tio que sembla tret de Jersey Shore. Sí, senyor. Manu, el van trobar borratxo. Heu vist els tuits aquells? Sembla que Johnny Fontana. Crec que ja estava borratxo. Heu vist que té uns tuits a Tenerife? Sí. Absolutament perdut per Tenerife. Begut, quan encara devia jugar, quan era sub-18. Amb la Salle d'allà. Amb la penya blaugrana. Absolutament mort. Pràcticament estava mort. Això és una cosa èticament zero condemnable, perquè aquesta persona és anglesa i aquesta són les seves cultures i s'han de respectar. Vull dir que estic reforçant la idea del... Sí, ahir el va treure de Guardiola i el va ressuscitar. Vale. En sèrio? Jair, pot ser que t'hagis desencantat o desconnectat del Barça i del futbol? O del Barça o del futbol? Efectivament, ho he fet. He optat per una vida més sana. Perquè tu eres hooligan. O sigui, jo era... M'enfadava i no sopava. Això t'anava a dir. Eres dels que no sopaves? Ah, sí? No sopava, A quina època això podia passar, Jair? Però no sopaves com una mena de penitència o no sopaves perquè no tenies gana? Primer any de Ronaldinho. Primer any de Ronaldinho. Ja sabeu el que deia Paolo Coelho. Soc culer tardà. Un moment, intentem que pugui desenvolupar el tema. Ets culer tardà? Soc culer tardà. Ah, sí? Sí, sí. Jo la Copa de Wembley... Ah, sí? Dir la Copa de Wembley ja és que t'importava poquíssim. M'importava un autèntic xurro. Tu estaves per altres coses en aquell moment. Jo estava per altres coses. Còmics, segurament. No, estava absolutament... La música era heavy, tenia cabells, llargs. Llargs, eh? Sí, llargs. I els tenies llargs, diguéssim, sedosos, mòbils, o tenies aquella melena de heavy... No, ronyosa. No, mai era això. Perdona. Aspera. No t'equivoquis, que el heavy es cuida el cabell, eh? Sí. I és un tipus de persona... Mascarilla. És un tipus de persona l'ex-heavy calvo, eh? O sigui, el heavy que es queda calvo, molt difícil superar aquest ressentiment, eh? Home, tu diràs. De quin és Enric Vila, eh? És que Enric Vila és això, eh? Què m'estàs dient? Enric Vila és el heavy calvo. Sí. Enric Vila toca bé la guitarra, eh? Sí. El solo de Final Countdown. És un... Està penjat per YouTube. Té pinta de fer Dire Straits, eh? Deu fer el Sultans of Swing, eh? No, Enric Vila escolta de Manowar. Correcte. Vull dir que respecte per l'Enric Vila. Bueno, respecte el tindràs tu per l'Enric Vila. No, permetràs que tingui jo respecte per aquí. No. Jo te dic respecte, pots tenir respecte per certs àmbits de la vida d'una persona. És que Enric Vila és un enemic de la sotana ara mateix, Domínguez. Ah, sí? Sí, tenim una mica de bif. Enric Vila no, era l'altre. Un xic de bif. El calvo aquell que insultava... No. El Sostres, tio. No, el que... El Sostres és Patreon. El que... Ja no. El que s'esbaralla amb en Josep Català, home. Com es diu? Ah, Xavier Rigall. Xavier Rigall. El Rigall. Estem baixant ja el nivell de la gent que els nostres... Estem a les clavegueres. No li donem publicitat. Culer tardà. Jo em vaig reenganxar al Barça, vaig tenir una època així tonta, Serra Ferrer... Això què? Serra Ferrer. Ho miraves o no? Ho mirava. Això ho miraves. Època Serra Ferrer, molta misèria, intentant arribar a la UEFA... Era una època bastant divertida. Ginebra, eh? És Ginebra que ha guanyat un premi... No, és que perdona, ara ja que ho treus... No, jo no veia. Ensenya-ho tu. Ah, sí. Ha guanyat un premi de no sé què, vull dir que és la millor Ginebra, són una gent andalusa, es veu que fa això. És Ginebra de marihuana? És Ginebra de marihuana, companys? Sí, sí. És Ginebra de marihuana. Ah, mira, aquí tenim el sommelier. Home, sí que ho és. Porta, prova-la. Sí, a morro? Sí, ho vull fer. Prova-la a morro. I el Covid ja no existeix, és correcte. Té gust de marihuana? No. És bona, eh? És bona. No? És bona, perquè una Ginebra que es pugui veure sola, ojo. Sí. Que té aromes, té fluvis, eh? Estem fent rondes. Té fluvis. Magí, ai, Magí. No passa res, no passa res. Són pràcticament les mateixes lletres. Jair, ets tardà, per tant, a l'època la primera del Ronaldinho, que és la primera de Rijkaard, també. Efectivament. Que és la primera de Laporta. La primera de Laporta. Jo em vaig enganxar pensant i desitjant que Laporta portés a David Beckham, que era una de les promeses electorals. I jo vaig dir, hòstia, Beckham, lo guapo que és, lo bé que xuta les faltes, ja ens va bé. Gràcies a Déu no va venir. Bueno, ens conformarem amb el Gaúcho, i que ens va donar moltes alegries, m'ho vaig passar molt bé, i aleshores vaig estar fortament enganxat fins que el Barça va començar a perdre.
que és en Bartomeu, poder? Poder un any abans de Bartomeu? No, no me recordo. Va haver una davallada en joc. Ets un autèntic... Soc un autèntic tribunero. Soc un tribunero autèntic. Tu, però, a part de tribunero, ets laportista 100%. Laportista 100%. Què et sembla aquesta segona etapa de Laporta, com ho està fent? Bueno, més mate que la primera, no? No tan brillant, diguem-ne. Ja. Però és emocionant. És emocionant, eh? Vull dir, com estàs... T'ha decepcionat o creus que està... Vull dir, no, és que no esperava res. Jo no esperava absolutament res. Ja no esperes res, la gent. Estàs en una etapa de la vida ja d'esperar poc, també, pel que sembla. Ja us he dit que estic més zen, vaig a la muntanya... Natura, no? Natura. Tu ara estàs en un moment de natura, no? Estic en un moment de natura, estic en un moment feliç. Sí, però per això arriba un moment que... Això està molt bé, Jair. Sí, està molt bé. No, fora conyes, perquè t'estàs obrint aquí... És que ara, no, m'estàs preguntant pel futbol i jo estic aquí, estic enamorat, estic bé, home. Això està guai, però hi ha un punt que comença a fer por. Sí, si tu ara em dius, vinc de fer una constel·lació familiar o un rotllo d'aquests... Què és això? Què és això? Un moment. Coses holístiques. O sigui, si en Jair estira, si estira una mica aquest... O sigui, està guai, eh? Deixar de ser, doncs, el que fossi. Un cínic, un cínic. Un frívol. Exacte. Però si la pròxima vegada que ve, d'aquí 2 anys i mig, ens diu... Ve descalç. El meu coach m'ha dit... El meu coach m'ha dit... No sé què... Perquè això... Bueno, com en Keisiou. Perquè... El Keisiou està... Sí, ayahuasca... Bueno, està... El Keisiou... Ha deixat la cocaïna. Vaig conèixer el baixista... Ja no rapeja. Ja no rapeja. Ara predica. Vaig conèixer el baixista de Jazz Magnetism aquest cap de setmana. I què? Deu estar fart, no? Bueno, em va dir que... Bueno, és igual. Keisiou no és el tema. Però la gent que ve de ser molt cínica i molt d'hostalera i tal, llavors, paradoxalment, es converteix al màxim... Els extrems es toquen, és perquè tu tens una motxilla de cinisme molt gran i llavors et passes de frenada. Sí, senyor, vasos comunicants. Vale. I arribaràs aquí, tu? No arribaré. I tens freno. No arribaré. M'estic trobant un joc que ja existia. Bueno. Ah, sí? Sí. Sí. Però que tu el tenies, diguéssim, sepultat sobre... Estava capaç... Sou seguidors d'Eufòria? Home, no, gens, sí. Evidentment que no. De la sèrie o el programa? Del programa. Jo vaig mirar l'altre dia. Està molt bé, molt malament. Està molt bé. Està molt malament bé. Sí. És un programa... Dóna la volta al marcador. És un programa molt dolent. Bueno, fa bon xer, tu, fa bon xer. Jo crec que TV3 necessitava això. Bueno, Sálvame també. Sí. Per què estem parlant de tele a la ràdio? Tu, ara parlarem de tele d'aquí un rato. Bueno, no ho sé, hi havia un homosexual... Bueno, crec que és la primera vegada que els catalans fem tele, que és com s'ha de fer, per i per a homosexuals. Correcte. O sigui, els espanyols saben que la tele la fan bé els gais. Telecinco és una tele feta per i per a gais. Sí, senyor. I TV3 és la primera vegada que ho fa bé. És veritat. Doncs hi havia un dels participants homosexual que eclipsava un altre homosexual, no li deixava... No el deixava brillar. Llavors han expulsat aquest i l'altre ha començat a brillar amb llum pròpia. Vale. La meva força... Això són les teves personalitats. El meu homosexual del Barça... Vale. Vale. No deixava brillar l'homosexual muntanyer i connectat amb l'altre. L'eclipsava. Llavors ha deixat d'eclipsar. Vale. Llavors, vale. Veieu això potser, que... Però això potser ens passa de la teva vida. Us passa a tots, però això no deixeu que sorgeixi. Yeah. Estàs en un moment de la vida del famós que o bé acaba... Sí. O bé és una etapa claríssima de famós. O bé acaba molt bé, o bé acaba... O bé acaba suïcidant-te com el Kung Fu. Com el Kung Fu. Suïcidant-te no. Nacho Vidal, no sé què, de llepar sapos, i mates una persona... O llepar gripaus. Sí, senyor. La cerimònia del sapo bufo. Sí, exacte. Tu no estàs... Ara estàs a l'escaló 3 i el sapo bufo és el 300. Exacte. Dóna't temps. Tenim marge. Jo potser pujo 3 i torno a ser el 0. No, ja, del 3 al 300 no, eh? No. Jo l'he vist canviat, amb el Jair. Sí. Eh que sí? L'he vist canviat. Millor, eh? L'he vist? L'heu vist? L'he vist millor, més relaxat. Tio, més... Quina és la teva muntanya fetitxe? Què dius aquest tio? T'has preguntat com si fos un surfero? Què donaries? Una muntanya que diguis, aquesta em transmet algú, que les altres no em transmet. Aquell Manhattan. Potser transmeto feeling de muntanyer, però jo sóc un autèntic desgraciat. Jo ara vaig a muntanyes perquè la meva parella sí que sap de muntanyes i jo la segueixo. Llavors ja està. Jo no tinc cap muntanya fetitxa, però he d'haver pujat 4. Són les que he fet les fotos a Instagram. Encara no has tingut temps de fer una mica de... No he trobat el... Saps Le Llaman Body? Sí. Doncs... No... Hòstia, tu ets el Keanu Reeves. Sí. Tu ets el Keanu Reeves. Jo sóc el Keanu Reeves. De la llamada. Intentem tornar una miqueta pel que ens porta aquí.
dos preguntes, te'n faig primer una, després, evidentment, l'altra, però te les faig super, te les faig super seguides. Segurament acabarem, acabarem aquí cantant el canal. Com vas viure, com vas viure el dia que van anunciar que Messi marxava del Barça i com has viscut aquest any sense Messi, aquesta temporada? Anem per pas, el dia que tu et diuen, bueno, a tu i a tots. Era el cotxe tornant, anant de Gurb cap a l'Empordà. Vale. Una mena de crepuscle, un vital, també. Vale. I vaig sentir el Gerard Romero. Hòstia. De cop i volta tot era molt guai i de cop... Sí. Anunciant-ho. I ara acabo de rebre un WhatsApp de Pere Mas que diu, tu, imbècil. Bueno, és que Pere Mas, tanquem, ja parlem de Pere Mas, eh? Hem dit tantes coses que el poden haver fet, de moment. No, que, home, Pere Mas. Què creieu que és? Va, no, bueno, sisplau. No, fa... no, Manel, va, no, Manel, per favor. És que tu ets un cabron. Per favor, quasi pico. Com tu vas agafar aquell dia? Aquell dia, a més, que m'ha sent molt sorprenent... Ara mateix és no com recordo... la mort d'un familiar. No, sí? No, no, ah, perquè, sí, a més, tu ets metge argentí no fílic. Com? Com tu no vas a Argentina quan juga una selecció? Ah, sí, jo t'he vist amb una samarreta de la selecció. Sí, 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 la per tinc, què la vas tinc. A Argentina? A mi el Jair, de fa dos mundials, em va dir, vés amb Colòmbia. A mi em va dir això. Sí, vés ho recordo perfectament. A mi m'agrada molt aquests partits de seleccions, anar-los a veure, gaudir-los molt, samarreta random, en tinc més o menys de tots els països, i me'n poso una i me'n vaig al bar. Ho feia, què quan no era zen, com ara. No zen. I gaudeixo molt fortament, eh? Hòstia, això provaré. És un partit que no t'importa qui guanyi o qui perdi. Argentina-Colòmbia i te'n vas a un bar de colombianos i... O Argentina-Bolívia, que no crec que arribin al Mundial, però és el previ. Bolívia. I els bars bolivians estan molt bé. Ojo, recordo Bolívia. Un lloc que es deia la caverna boliviana, que hi havia Figueres. Sí. A caverna, eh? Ja, caverna. Sí. Ja. La caverna boliviana, eh? Llama molt, eh? Estava decorat amb estalactites. Sí. Vaig entrar un dia... Una nit sense punyalada no és una bona nit, a la caverna boliviana. No. Estalactites d'aquelles fetes amb la cera d'espelmes? No, bars que era de poliuretà expandit. Tu com a persona que ha sigut famosa abans que nosaltres, havies estat a un bar d'aquests de Ice? Us en recordeu els Ice bars que es van posar de moda? No, mai he tingut. No, Joel, tu no eres famosa. Ah, vale. Tu no vas pujar de la Diagonal fins al 38, com si. No, encara no he pujat de la Diagonal. És molt pijo, no he anat mai. No he anat mai. Però he anat a un bar que les parets eren peixeres amb taurons a dintre. Oh my God. A València. On era? A València. Ha caigut de cop l'història. No, home, no. Espectacular. Vale, home, no però intentem... El dia que et diuen que Messi marxa. Ho vaig sentir per boca de Gerard Romero. Sí. Messi marxa! Vaig estar a punt de tenir un accident. A més, estava entrant per telèfon, no? Era com tot... Tu! No! No, el Gerard Romero. Ai, jo no estava fent res. Jo estava al cotxe, vale. Escoltant a la ràdio. El Gerard Romero. I el Gerard Romero... Però ell encara estava a la ràdio. No. Era RAC1. Sí. Jo vaig engegar la ràdio i bueno, i es confirmaria que Messi ja deixa el Barça i gairebé, clar, vaig tenir un accident. Vas haver de parar, no? Vaig haver de parar, jo em va fer un mal horrible, com si, efectivament, diu l'Andreu, hagués mort un familiar meu, familiar proper. Em va ser molt de greu i vaig sentir, bueno, conduint cap al la posta de sol. Bueno, com el Lucky Luke, no? Però, com el Lucky Luke. Però tu vas plorar o no? No, home, no! Jo, o sigui, plorar... Però tu ploles, habitualment. Ah, clar. No, vaig estar... Clar, hi ha coses que, que a mi em costen d'entendre, com que la gent plori en una pel·lícula. Et reconec que em vaig posar molt trist al final de la pel·li Les normes de la casa de la Sidra. No m'estranya. Un pel·li molt trista, molts orfes, horrorós. I vaig fer, ostres, això... Jo amb tomates verdes fritos vaig plorar. Hòstia. Quan mor aquell nen... No, per la simple història d'amor d'aquelles dues persones... I Los Puentes de Madison? Ah, és que l'estic confonent, és la de Clint Eastwood. Sí, és el que t'anava a dir. Los Puentes de Madison. Perquè amb Tomates Verdes Fritos no hi ha cap drama. Són unes senyores allà molt criticones. A un nen l'atropella un tren... No, res. Jo vaig plorar una mica amb el Carràs aquesta setmana. Què dius? Què? Plor trista? Llàgrima? No. Humitejat? No sé plorar, jo. Si no tinc el mecanisme. No tens el mecanisme. Jo tampoc. No sé plorar. No fas cap pinta, tampoc. Però amb Messi... Si plores poc, si ets de plorar poc, quan plores és com vomitar. És catarsi, no? Per mi és com vomitar. Saps? I la gent que plora fàcil és... Sí. Ja t'entenc. És com el que vomita molt o el que vomita poc, també. Exacte. El que vomita poc sembla ben bé... Que es vagi a morir. El que vomiti... I segueixo bevent. És veritat, hi havia un corrent, un challenge, semblava, no ho és, no vull fer tal respecte, però de nanos que ploraven, no? Nanos joves. Sí, a Plor de Pell era el hashtag.
A plor de pell. Sí, sí. Era una cosa horrorosa. Era una cosa horrorosa. És el que es porta ara. És lo, sí, és bueno, és però hi havia molta gent, molta gent allà plorant a plor de pell i després en gent que ha sigut cancel·lada. Sí. Que es veu que el no era l'únic que estava a plor de pell. Si tu quan plores, si tu quan plores, si tu quan plores penses en gravar-te, és que el plor no és sincer. Ah, clar, el plor no és sincer. Si hi ha llàgrima, hi ha llàgrima. Si hi ha llàgrima, no estàs pensant. No, brillantíssim, això que has dit és això sí. Llavors, aquesta temporada amb Messi, que només ha fet, per exemple, 9 gols amb el Paris Saint-Germain en una temporada, com, o sigui, pateixes per ell o ja un cop ha marxat tu ja és... Me n'oblido. Me n'oblido. Te n'oblides, eh? Vull dir... Tallem i ja està, vaig plorar, vaig passar un dol ràpid. Dol ràpid? Soc persona de dol ràpid. Ha substituït? Per ningú. Per ningú, eh? Per ningú, per la muntanya. Per... Hòstia puta, tio, merda. L'hem perdut. No, l'hem perdut per sempre. M'heu donat un peu al que agafar-me i ja està. Messi ara mateix, Messi com si per mi és mort. No! Sí. Per mi és mort, de tant en tant veig algun vídeo d'ell jugant a l'Uno amb els fills. Sí. I l'Antonella, i penso... Bueno, com si veiés una gravació del meu avi mort. És el mateix, és el mateix. Va escollir París i ja està. Bueno, el donin pel cul. Dani Alves deia fa uns mesos, espero que Messi pugui tornar igual que he fet jo. No volem que torni, no, oi? No. I vaig, jo vaig... Es va saber molt de greu que marxés, però no volem que torni. O sigui, jo tinc la comparació, és com que si ara el meu avi ressuscités. Que és no t'agradaria? No, home. Jo ja t'he plorat. O sigui, ja t'he plorat. Ja, bueno, una cosa, si el teu avi ressuscita... Tu no ets el protagonista. Ja no, no, però si el meu avi... No va de tu, eh? No, no, va de tu, eh? No, però si el meu avi ressuscita... No ressuscitarà quan tenia 20 anys. Ressuscitarà a punt de morir. No. És aquesta merda de... No està mal pensat. O sigui, si tu ressuscites, sí. No hi ha una pantalla que et diuen i tria l'edat. Sí. A sobre que tria l'edat. No, m'estàs dient una cosa superlògica emmarcada en una resurrecció. Clar. O sigui, ens podem imaginar el que vulguem, eh? No, perquè ja... O sigui, no és, una, és un respawn del teu avi. És un respawn. Respawn. Com de dius? Quan et mors en el Gran Theft Auto, que apareixes al mateix lloc... Ah, perquè tens més vida. I així es diu l'últim disc de Pound Gang, i no és broma. Com? Respawn. Respawn. Què passa amb els Pound Gang? Bueno, que estan intentant fer un respawn. El Manel diu que n'han... Han après una mica repassar, després de 10 anys de carrera, algú ha dit, què us sembla si intenteu començar a cantar? I a més, i aquell nano que veu tant xarop de pelatós, segueix... Què vols dir, xarop? Hi ha un de la Pound Gang que tot el rato... En Llum Mare veu molt de... Ara hem d'explicar això. Veu xarop per la tos. Alguns xarops per la tos porten codeïna que, beguda en quantitats una mica més grans que quan tu tens petit i prens xarop, sinó que en prens molt... Vaig a mirar si hi ha cervesa. Això ho veu. Mirant Ginebra. Sí, sí, veu que si hi ha cervesa, sisplau. Digues, Manel. Res, això puja i en diuen lean i és com una mena de droga. Si tu veus molt de xarop, llavors et pot fer un efecte... La codeïna et fa un efecte com que tens un moment de lucidesa. Bueno, estàs com... No ho he provat, jo. És una droga, estem parlant. És una droga, ho barregen amb sueps o amb fantes de filla. També hi ha medicaments que em porten, ja us en portaré algun dia. Porten un dia. Llavors, canvio radicalment de tema, Jair, perquè hi ha un tema que em preocupa molt i m'interessa molt, que és la teva opinió sobre el fet que Sandra Rosell es vulgui presentar com a candidat a l'alcaldia de Barcelona. A mi m'agradaria molt saber primer la teva opinió sobre Sandra Rosell. Aquesta seria la primera pregunta. A veure, estic pensant... Una opinió en la qual... Sí. És un tio que ha passat per la presó, vull dir, és perillós, eh? Estaves pensant estaves pensant en les possibles conseqüències i derivades... Estava veient la cara de Jaume Alonso Cuevillas, el meu advocat. És el teu advocat? Sí. Tens el mateix advocat que els presos polítics? Alguns. Sí. Sí, sí. No, no, sé molta clientela, eh? Nosaltres també. S'ha focalitzat... Vosaltres teniu el Cuevillas? No, tenim el Salelles, nosaltres. Benet Salelles? Bueno, clar. Amigo! Bé. El bo. Creus que té a veure el fet que t'hagis posat a calcular amb el fet que estiguis en una etapa zen i muntanyera? Probablement. No, saps què estava pensant? No, ara, fora conyes, estava pensant que de les vegades que he vingut a la Sotana, que han sigut dos, abans aquesta... Vas entrar per telèfon un cop a la Sotana, quatre. Estaves en un matadero de l'Empordà. Oh, Déu meu, és veritat, molt mala cobertura. Què és aquesta... És la nostra, eh? És una puta merda, però és la nostra puta merda. No, no, però està calenta, és perquè està calenta. No, no, això per descomptat. Si està freda, és una puta merda freda. És aquella cervesa artesana que sempre té el mateix gust. No? Sí. Una mica marqueta. L'altre dia a Girona posa'm una canya. Tenim una artesana, li dic, no em venguis merdes, eh? No, no, que tothom diu que és boníssima.
Té el mateix gust que totes. Té el mateix gust que totes. No, no, ja està, ja està. Sí, les IPAs. Sí, sí, sí. No, però les això IPAs, no és una IPA, eh? Sí, no. És una ale. Una IL, vale, sí, sí. Intentem lo de Sandro Rosell. Va, sisplau, anar... Sandro Rosell. I sempre, crec que sempre he dit el mateix, per tant no vull repetir-me. No, home. Sandro Rosell, que és un tecnòcrata. Sí. Vosaltres voleu un tecnòcrata de dirigent d'un equip de futbol? No, però... Però estàvem parlant de l'Ajuntament de Barcelona. No, no, és el mateix, el mateix. Portant una ciutat, portant equip de futbol, és el mateix. Exactament. És el mateix. Si tu poses Ada Colau a dirigir el Barça... L'enfonsa. Evidentment, perquè no és una tecnòcrata. No és una tecnòcrata. No, no vindria a ser una... No. Aleshores, Sandro Rosell, com a alcalde de Barcelona, tant de bo sigui alcalde de Barcelona. Mare de Déu! I perquè tu no, enderroqui no, les superilles? No, no, ara està sortint el Jair. Sortint. Que... Ah, sí, perquè tu ets de la selecció natural del rifle catalana, que és la gent que va amb cotxe. Ets un carlí. Tu ets un carlí. Jo sóc un carlí. Ets un carlí. No, no, és que això és així. Això és així. I ho he intentat defensar algunes vegades, però bueno. Bueno, costa. Costa, clar que costa. Costa. Encara queden partits carlistes a Catalunya. Sí. I un és com comunista, de fet. Sí, sí que és veritat. Sí, sí, sí. Comunistes amb perruca. És la millor definició dels carlins. Són els carlins, això. Aleshores, Sandro Rosell, com a alcalde de Barcelona, que ja he vist... Qui cantava... Vol agafar Trapero. Com es diria el partit? La Cubero, pot ser? Centrem, no? Centrem, es diria el partit. Centrem? Sí, perquè qui el fitxa és la Chacón d'aquella que va sortir al PDeCAT. Sí, la Chacón Viva. La Chacón Viva. Ui, sí. I llavors la Chacón Viva ha fitxat el Rosell. Seria i a partir raro que d'aquí doncs, el Rosell anirà buscant... Fitxar per Ouija. Sí, seria estrany. Però la Chacón Viva un dia... no sé com, em va dir Shakir Domínguez. És com es diu el fill de Shakir O'Neal. Oh! Et juro que el fill de Shakir... Domínguez. El fill de Shakir O'Neal... Sí, Shakir O'Neal té dos fills i un li ha posat Sharik i l'altre Shakir. El Shakir? Perquè ell vol fills que s'assemblin molt... Que és un fill de puta. Aquest tio és un geni, home. Hòstia, no parlem però... dels play-offs en cap moment. No, perquè... Re de re. No, perquè la setmana que ve... Tu sembles Jimmy Butler quan es posava aquesta cinta. M'agrada. Joel, mira, ara que ho dius, ara que ho treus, la setmana que ve vindrà una persona... Que hi entén bastant de NBA. Convidada, que ha guanyat un anell de l'NBA. Què dius? No, només et dic això. És que Jair... Només et dic això. És que ja no, la setmana que ve... Ara mateix no hi ha. El Kobe Bryant no hi ha a Catalunya, ni públic ni privat, no. Sí. Un programa d'esports. Com va dir... Com que va ens afoti ni mínima, home. Joel, com va dir... Però vull dir, ni mínima. Tot costa. Tot costa no, tindrà... Intentem. No, com va dir el nostre estimat Magí, allà on sigui, vindrà el Pau Gasol català. El Pau Gasol català. Vindrà el Pau Gasol català. No fotis. Sí. Un tio, m'estàs parlant d'un tio que ha jugat a Girona? Sí, senyor. I que hi juga. I que hi juga. Llavors, canviem el... És fortíssim. Albert Sàbat. Què? No. Canvio radicalment de tema, que és... Una altra... És que no pares, eh? No pares, eh? Ep, que em marejo, tu. No, és... És com... On t'estic? No, perquè... És com jugar... Com es deia allò que jugava abans del pàdel? El racquetball. Ah, no, el frontón. No, sí, squash. Però... Squash. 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 Squash era allò que... Pam, pam, perdona, l'esquash no s'ha jugat mai així. Mai. L'esquash era l'esport dels yuppies. I després ho va ser el pàdel. L'esquash és com la raqueta que embossava la pilota. No, això és el críquet. No. L'esquash és jugar amb una pilota negra. Això és el high-alai. L'esquash és una pilota llarga, és una raqueta llarga, sí, pam, i una pilota negra que no bota. Que no vota, perquè... Però pot rebentar, és una bala de goma. No, és com el Harry... És una bala de goma dels Mossos d'Esquadra. És molt tècnic, és molt... Hi ha gent que... Molt de puteria, no? Hi ha gent que... Vale, doncs canvio radicalment de tema, com un partit d'esquash. A veure què dirà. Fet en gana. Què passa ara, Fet en gana? Fet en gana. De cop, eh? Composarà l'himne del centenari del Celta. Això és el titular random del dia. El Celta? Però si no és madrileño, aquest tio. Però què és aquest del Celta? Fet en gana composarà l'himne del centenari del Celta, vale? Vosaltres? Això, xaval, a més gai, això... I de Vigo, amb què deu cobrar? Quan creus que deu cobrar? A Vigo. Aproximadament. A Vigo paguen bé, eh? Allà a Galícia... Li pagaran 200.000 euros. Jo també estava pensant això. 200.000 euros. Aquesta quantitat... Voleu que aposti jo? Sí. Sí. 0 euros. 0 euros? Ah, és tan ric... Vale. No, els drets de les gai. I ja està. Cada dia sona allà l'himne... Això és una morterada terrible. Això és pam, pam. Home, cada vegada que sona... Sí, però espereu, perquè ara aquí hi ha la gran cosa.
Vosaltres el recordeu? És ultra random, no? Vosaltres? Hi ha hagut una reunió a la junta directiva del Celta i has dit, tu t'enganyes. Sí. Però a Vigo no hi ha aquell alcalde. A Vigo no hi ha aquell alcalde. Què música vol? A Vigo és el boig de les llums de Nadal. Les llums de Nadal. Però el bo, ara no sé si dir-te que és el de Lugo o el de Pontevedra. No, no, és el de Vigo. El de Vigo. No, el de Vigo està loco. Que aprèn de Nova York. Però no. Das luces que vamos a poner que no sé què. Després t'ensenyaré l'alcalde d'una altra ciutat gallega que t'agradarà molt més. Si és Lugo... Però vosaltres esteu parlant de les vegades que sonarà i tal. Vosaltres recordeu l'himne del centenari del Barça? No. Josep Carreras? No. No és Josep Carreras. No era Josep Carreras. Era no sé. Era Roger. El tenim? No sé, el tenim, Enric? El tenim. Escolta'm-lo un moment, sisplau. Català, podria segurament. Què diu? Il·lumina què? Il·lumina la nostra ciutat, crec. Mira, començava molt èpic, però ràpidament ens anem cap a la merda d'Escolania. Sí, ha començat Game of Thrones i hem acabat... Com si fos ahir. El recordàveu? No. No el recordava perquè no l'havia sentit mai. Clar, vull dir, ha quedat oblidadíssim. Centenari, 1999. 1999. Qui jugava? Rivaldo. Marc Overmars. Kluivert. És la famosa samarreta del centenari, guapa. La que tenia cremallera, no? No. Què dius? No que feies així? Perquè estava partida pel mig. Llavors, qui us hagués agradat? Per exemple, hòstia, fet en gana el Celta. És guai. Qui t'hagués agradat a tu, Manel, que hagués composat i cantat l'himne del centenari del Barça? Viu en aquella època, no pot ser The Weeknd. 1299. Ah, 1999. Whiskins. No pot ser Jungby. No? Whiskins, collons. Com es diu el nano aquell? Com es diu el Whiskins? El Pau... No, com es diu? Hòstia, és molt famós, home. Jo no el conec. El que fa... El del Whiskins, el nano aquell. Bueno, Joel, tu qui? Joan no sé què. Qui t'agradaria, tu? L'any 99. I tu, Masdeu. Jair, també. Ara, algú que representi... Jair, tu també és pensant qui creus que t'hagués agradat. Que... Joan Masdeu. A quin any? 1999, l'any del centenari del Barça. 1999, l'any... Home, en aquella època... Tu tenies 19 anys. Carles Sabater era mort, ja? Macaco. Crec que no. Carles Sabater era mort. Era mort, sí. Sí? Era mort. Jo crec Macaco. Macaco. Manu Chao. Manu Chao. Mira, Ojos de brujo. Es va morir el 1999, Carles Sabater. Mira. No hagués estat a temps. Dosminguet. Dosminguet. Què t'estat bé? Segur que amb més famós. No, més famós, però una cosa més, famós més solemne. Que això... més solemne. Montserrat Caballé. Núria Feliu. Mira. Marina Rossell, més èpic. M'ha escrit Rafa Cabellera, el nostre gallec de guàrdia. Sí. Dues coses. El padre de Cetangana és Vigués. O sigui, el padre de Cetangana... El pare de Puchito és Puchinho. I l'altre alcalde boig és del Dourense i es diu Jacome. Busqueu després, busqueu vídeos d'aquesta persona. Jacome. Després ho busquem, parem aquí la tertúlia i passem directament a la secció de Manel Vidal. Informe Vidal. Periodisme d'investigació des del sofà. Eres un hijo de puta y ladrón. Si quieres un poco, no lo vuelves a utilizar en tu puta vida. Bueno, Manel, tu diràs. En Jair ha dit abans que era una cosa que no s'havia de fer mai a la vida a la ràdio parlar de la tele. Ara venen 8 minuts de parlar de la tele a la meva secció. Oita. Perquè, com molts de vosaltres ja sabreu... Això ja no és ràdio, eh? Això és una cosa híbrida, això. Això ja... És 360. És multimèdia. Transmèdia. Transmèdia, encara m'agrada més. Molts de vosaltres ja ho sabreu. Ara mateix TV3 i Catalunya Ràdio no tenen director ni directora. No. A Catalunya Ràdio no, ho ha de sí ser... No, sí que en tenim. Perdó. Bueno, en funcions. En funcions. No, d'aquí poc hi ha d'haver una... Tens tota la raó. No. De... Els directors de Catalunya Ràdio i TV3, que portaven uns quants anys, ho han deixat de ser. En el cas de Catalunya Ràdio és Saúl Gordillo, que és un senyor d'Esquerra Publicana, que passarà a la història, bàsicament, per haver impulsat un projecte molt ambiciós, com és el Twitch de Catalunya Ràdio. I a TV3, fins ara, ho era Vicent Sánchez, que és un senyor convergent, que passarà a la història per haver-li dit senyor Peyu, moltes vegades en Peyu a planta baixa. No sé si heu vist aquest vídeo, però el recomano moltíssim. Li diu moltes vegades senyor Peyu, que és extremadament menyspreatiu. Sí. Aquest verb valencià, i llavors tot Catalunya queda extremadament enamorat. Així les coses, és evident que tant Catalunya Ràdio com TV3 necessiten Saba Nova. Sí, necessitem Saba Nova. I tant. De la ràdio ja ens n'ocuparem un altre dia, perquè avui ens dedicarem a salvar TV3 aquí, gratis, des de la sotana. No sé si ho sabíeu, però TV3 s'ha de salvar, perquè després de 10 anys de viure del procés, a dia d'avui els programes estrella són
joc de cartes, el temps i crims, vale? Són les tres coses que li flipaven a la meva àvia: la cuina, la previsió meteorològica i els mortets, vale? Això és el que la meva àvia li molava. L'únic problema és que la meva àvia va néixer l'any 1930 i fa 10 anys que és morta, vale? És el problema de TV3, s'ha de salvar. Jo crec que una persona que hauria de sortir a totes les travesses per dirigir TV3 és el nostre convidat d'avui, Jair Domínguez, perquè és un home que, sens dubte, coneix la casa a la perfecció. Aquesta temporada, si no vaig errat, Jair Domínguez participa a un programa de Catalunya Ràdio, al Búnker, a un programa de TV3, l'està passant, i ha participat aquesta mateixa temporada en un programa d'allò que en diem continguts digitals, com és el Brico Heroes. Cosa que jo diria que el converteix en el Charlie Reixac de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, en el sentit de que excel·leix en la ràdio lo poc que li agrada treballar, lo molt que ha aconseguit trincar. Això és la ràdio Charlie Reixac, i és el que hem d'aspirar tots a la vida. Tots. No m'agrada gaire treballar, estic trincant moltíssim. Sí, un referent. Això a l'escola no t'ensenyen. És que jo no crec que aniria molt bé. Jo no crec que hi hagi ningú, gaire ningú, que estigui trincant més pasta de la corpo a dia d'avui i hores d'ara, tot i que en Joel, diguéssim, que també vol disputar aquesta partida. I no es rendirà fàcilment. Per favor. A més de tot això, l'octubre de l'any passat, de fet, l'1 d'octubre del 2021, 4 anys després de l'octubre del 2017, la revista Núvol va concedir una entrevista a Jair Domínguez. A Jair Domínguez, al revés, li va concedir una entrevista a Núvol.cat. Recordareu Núvol.cat. Núvol concedint l'entrevista a Jair Domínguez. Vinga, va, Jair. Vinga, va, te la concedeixo. Reconeixereu Núvol perquè abans era un digital de cultura i és una mena de fotòleg col·lectiu. En aquesta entrevista, en Jair va deixar el següent titular, que és el titular que van triar com a titular principal de l'entrevista. Obro cometes, a TV3 cal despatxar tothom i començar de zero, tanco cometes. Duríssimes declaracions. Fem això, Jair. Juguem a imaginar-nos que la setmana que ve et nomenen director de TV3. Abans de començar, que ara et faré unes quantes preguntes molt més concretes, una d'abstracte per si la vols respondre. Ets director de TV3. Què és el primer que fas? Renovar Eufòria 5 temporades més. Contracte molt loco. Focs artificials. Loco. 5 anys vista. Sí. I més pasta. Heu renovat. Que facin Eufòria, però més pasta. Sí, una mica més de pasta. Sí, perquè o sigui, té mancances. Estem fent Operació Triunfo any 2000, està funcionant amb els xavaletes, anem-hi a posar pasta. Anem-hi. Operació Triunfo van dir, anem a apostar fort, paguem-li molts diners a Jesús Vázquez, que és, aquest segurament és el tio que ha trincat més de la història de la televisió. Ah, sí? I justificat, eh? Sí, és un gran dia. El presentador de directes és increïble. És un referent. Clar, un presentador, la figura del presentador, qui sap ser presentador? Jo no. La persona que ho fa Eufòria, no. No. Per exemple, són dues persones. La Marta Torné. No. Ho fa Jair. La Marta Torné. La Marta Torné, Jair, ho fa Marta Torné molt malament. Em cau molt bé. Ella és una tia collonuda. I allò que feia del talp era molt però bo. Però no... Exacte. No es deia el talp, allò, no? No, es deia una altra cosa. L'infiltrat, no? Estem al mateix lloc. En canvi, Miqui Núñez... Sense voler fer res. Pues m'estàs aguantant el programa, Miqui Núñez. Ni Miqui ni Marta, sap molt de greu. Volem una persona que sàpiga presentar un programa. Un Jesús Vázquez català. Qui és? Ha de sortir. No ho sé. Jorge Javier Vázquez. Quim Morales. Quim Morales? No, no. Quim Morales. I Jesús Vázquez. Jesús Vázquez sap parlar català? Subtitulat. És gallec, eh? Subtitulat. No, però ara ja és igual. Ara és igual. Sí, és igual. El català ja està. Ah, és que és igual. El català ja està. El tanto que no esteu dient cap bestiesa. A la part castellana i a la fiquella. Va. Ell ho diu. Va, sí. No és igual. Comencem el joc. Agafem la graella de TV3, anem programa a programa i decidim què en fem. Vinga. No tota la graella, no tindrem temps. Sí. Jo en cada cas et dono tres opcions. Sí, una és que aquest programa o el que sigui continua com fins ara. Sí. Dues són propostes meves. Sí. I deixo la quarta per si tu en algun cas vols dir cap d'aquestes tres m'agrada i anem a l'opció Jair. Vale? Sí. Si vale. Comencem. Redacció d'esports de TV3. Vinga. L'opció A és continuar com fins ara, o sigui, mantenir una plantilla de 2.500 treballadors que entren a treballar a les 12 del migdia i es passen el dia jugant a ping-pong sobre els mateixos escriptoris del seu despatx i enviant-se vídeos d'aquells de russos a 200 quilos que es foten hòsties i veiem quin es desmaia primer. Aquests vídeos no sé si els heu vist. Són molt... Bufetades. Sí, i tant, bufetades. Sí, que ja veus claríssimament qui guanyarà. Sí, home, guanyarà. Aquestes, això és el que s'està fent a dia d'avui la redacció d'Esports de TV3, sí? Les 3.050.000 persones que treballen a la redacció d'Esports de TV3. L'opció B és continuar com fins ara, igual, vale, però gravar-ho en un documental i fer The Office en català, perquè jo crec que la redacció de TV3, d'Esports de TV3, és el més semblant a The Office absolutament que hi ha a Catalunya. Fas un documentari de la redacció d'Esports de TV3. Jo t'ho compro. Opció C. Tancar la redacció d'Esports de TV3, tancar el canal Esport 3, prohibir els esports televisats a Catalunya i al seu lloc posar-hi una càmera fixa a l'estació de Montcada Bifurcació a veure què passa. Ah, a veure què passa. Vale. Vale? I l'opció D és l'opció Jair, per si tens alguna idea. Si l'opció C em sedueix molt. No sé per què es van pagar tants diners en el seu dia per emetre la Fórmula 1. Això és quina bogeria, cert. Quina bogeria. És amb lo bo que era l'home més fort del món. No, home! No, el de la Fórmula 1 realment és per anar a la persona tracks que va fer això
i posar-lo a la presó. Sí. Aquí, aquí a la persona que va decidir que la pasta de TV3 s'havia destinat a continuar pagant la, la Fórmula 1. No, és que tu no estàs tenint en compte una cosa molt important. Que Catalunya fa olor de benzina. Que Catalunya fa olor de benzina. Catalunya és un país... No, i Francesc Rosés, què fas? On te'l fiques, a Francesc Rosés? Agafar trucades com la Maripau. Francesc Rosés. Que era el que te feia relats eròtics amb Imma Pedemonte. Pues que et retransmeti el Trial Indoor. El Trial Indoor... El Trial, sí, el Trial. Seguir, aviam. Opció C, opció C. Opció C, tanquem TV3 i posem una càmera amb un cada bifurcació. Càmera fixa. Continuem baixant per la graella de TV3 i arribem a un dels programes estrella de TV3, com dèiem abans, que és Crims. Sí. L'opció A, què fem amb Crims? Continuem com fins ara, o sigui, fent un true crime a la catalana, o sigui, un true crime normal, però amb superioritat moral. Sí. Vale? Opció B, continuar com fins ara, però dibuixar-li una polla molt petita al front a Carles Porta i fer com si res, a veure si algú nota, a veure què passa. Ah. Aquesta és l'opció B. Crims normal, però Carles Porta té una polla molt petita. I l'opció C és fer crims, però fusionant una mica amb Minority Report, no sé si la recordareu, aquella pel·li de Tom Cruise, o sigui, que no sigui una crònica d'un crim, sinó la construcció d'un crim. I llavors enviar a Carles Porta a matar gent a pobles de Lleida amb les seves pròpies mans. Això ho feia un tio a Brasil. Ah, sí? És veritat, és veritat. Hi ha un documental a Netflix que el tio presentava els crims i els seus càmeres arribaven abans que la policia. Sí, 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 sí. Bueno, això també hi ha una pel·li. També hi ha una pel·li. Perquè ell, ell provocava els crims, era un geni. En Conan. No, home, no. Ara m'ho faràs, buscar. Nightcrawler. Nightcrawler. Nightcrawler, gràcies, Enric. Nightcrawler. Jair, sí. Hi ha aquestes tres opcions o l'opció Jair, que sempre és un comodí? L'opció A, perquè... Continuem com fins ara. Continuem com fins ara, no s'ha de tocar. És funciona. Un format que funciona, no toca. El que funciona, no toca. Estic bastant d'acord. Baixem per la graella de TV3 i arribem a un altre programa estrella de TV3, en aquest cas El Foraster, que també ho peta bastant. L'opció A és continuar com fins ara, o sigui, tractant d'idiota a tota persona que sigui d'un poble de menys de 500 habitants, però suborlant-lo no a través de diners, sinó a través de la vanitat i de l'il·lusió que els hi fa sortir a TV3, cosa que fa dubte de si no són una mica idiotes, en realitat. L'opció B és continuar més o menys com fins ara, però amb un comodí, que és que Crimes Ferrer ha d'endevinar qui és el que passa a la farlopa de cada poble. I quan ho endevines, s'acaba el programa. Cosa que probablement tampoc li costaria. No ho sabem, no ho sabem. No, és un tio que té experiència, anant per Catalunya. Anant per Catalunya, sí. Anant per Catalunya, per favor, per Catalunya. Això és el Foraster, però amb el comodí de quan Quimes Ferrer diu tu ets el que fas farlopa, s'acaba el programa. I la proposta només el farlope, he pensat que es podria dir així. Manel, de veritat. És que crec que Quimes Ferrer ja té un telèfon d'un camell a cada capital de comarca catalana. Per l'amor de Déu. Opció C. Però no perquè el faci servir. Sinó fer el foraster, però al revés, que és que un poble de 87 habitants va a casa de Quimes Ferrer a molestar-lo cada setmana i a cridar-li coses a l'orella. Ets molt ben parit. Va a casa seva. A l'opció D, l'opció Jair. Jo crec que el foraster, agafaré ara l'opció D, crec que se li ha donat tot el pressupost que demani, perquè Quimes Ferrer pot arribar a ser, o sigui, l'evolució és directa cap a ser una mena de Masies de Catalunya. Cabralunya. Acabarà imposant mans a gent de pobles, curant a gent. Quimes Ferrer. Li portaran. Perquè arriba de vostè té 110 anys. Clar, clar. No, el primer foraster era com molt gonzo, sí. Que arribava i... Què passa? Qui és vostè? D'on ets tu, nena? Sí. Era violent, era. Era violent, no? I ja es veia que no estava... I ara hi ha un rotllo molt més Macias. Hi ha guió, hi ha tu queda't aquí, aquí ens trobarem. Sí, és veritat. És una mica més impostat. Però la gent l'estima moltíssim. Molt. Molt. Es va trobar un senyor tocant l'acordió sol en un llac. De cop. Era com la gente de Bart. Era molt trist. Jo tocava per la meva dona. Home, i ara que és morta, home, doncs ara estic molt trist. La gent l'estima molt i la gent li acabarà portant nadons perquè els toqui, geperuts, cura amb la gent. Inclús algun sacrifici. Algun sacrifici. Fa molt que no veig geperuts. No, fixa-t'hi. És que hi ha eugenèsia. Els estan matant. És com el síndrome de Down. Hi ha eugenèsia. Ara no hauríem de dir això, però s'estan acabant els síndromes de Down. Hi ha eugenèsia. La gent els aporta. Bueno, Manel... Joel, hem dit que ningú diu res. S'estan acabant els pèls rojos. I els socialistes. Aviam. I els nans. Cada vegada hi ha menys nans. És veritat. No sé qui va dir l'altre. Ah, sí, el meu pa. Tu has vist algun nan nen? Algun nen nan? No, perquè costa molt de saber si és un nen. No, sí que sí. Encara de fer l'estirada, penses, ja farà l'estirada. Foten el cap com... Com jo. Com l'Andreu, però... Tu ets un nan alt. Desenvolupat. Un dels nans més alts de la història. Vale, continuem baixant la guerrilla de TV3. Sisplau. Un altre programa estrella de TV3, Joc de Cartes. Home. Què fem amb Joc de Cartes? No ho sé. Opció A, continuar confinant.
fins ara, o sigui, un reality però a la catalana, o sigui, un reality però amb superioritat moral, o sigui, buscant el morbo de manera descarada, però emmascarant-ho amb una mena d'interès gastronòmic que ja no es creu ningú, perquè fa temps que hi participen benzineres. En comptes de restaurants, allà hi van benzineres. Opció B, què fem amb joc de cartes? Que els participants hagin de ser obligatòriament tots restaurants que no hagin passat mai cap inspecció sanitària, restaurants d'aquells presentats per persones racialitzades de xino, que són capaces de fer un biquini malament, com aquest que anem nosaltres aquí abans d'entrar. Són gent que és capaç de fer un biquini malament. Estem parlant de restaurants d'aquells on sempre hi ha un senyor amb barnús jugant a la màquina escurabutxaques. Vale? Cada nit, quan tanca el bar, es discuteix amb la propietària, aquesta mateixa persona, i el programa seria que Marc Ribas s'ho hagi de menjar tot. Vale. I busquen no el millor restaurant, sinó el pitjor restaurant de Catalunya. Vale. Proposta nom, joc de rates. Mira, joder, Manel, ho tens tot, eh? Joc de rates. Opció... Joc de rates m'agrada a mi. Sí. T'agrada? Bueno, és això, el pitjor restaurant de Catalunya, tots restaurants de merdes, on pitjor es menja a Catalunya. Això és un format que segur que ja s'ha fet. Xicote ho feia una mica, eh? Sí, ara una mica això. Això ja és fer-ho a l'Espanyola, directament. Sí, sí, sí. En comptes de barnissar-ho, anem a mirar les coses cutre. Opció C, fer el joc de cartes normal, però dibuixar-li una polleta molt petita al front de Mar Ribas i a veure què passa. I l'opció D és l'opció G. Em quedaré amb l'opció B perquè hem de tendir ja a espanyolitzar TV3 del tot. Vale. No em sembla mala jugada. Estic parlant com a director de TV3. Sí. Jo vaig a mirar la pela i la... Jo ara sóc un tecnòcrata, eh? Si em fan director de TV3, deixo el meu costat zen de muntanya. Bueno, però és que l'evolució és normal, del cinisme al zen a un tecnòcrata. És que és el següent, eh? És que és això. Cuidado que no sigui això. Estem a gastem? Vols que estiguem? Pues sí, és pues que estem. Són el Joel encara de fer pues la seva... Hòstia! La seva secció, per però tant... Però si és l'hora ja! No, hem començat a I3. Hem començat a I3 i encara queden... No donarà temps. Però encara queden no donarà temps. Moltíssimes sorpreses, eh? Ui, quines sorpreses! Encara queden que moltíssimes... No, és que ara venen els participants d'Eufòria, eh? Sí, però... Va. No, però... Ara entraran un per un. Ara sortirà el Jong Jin Chuang, aquell. Va, sí, sí. Joel, intentem... No, hòstia, santa. Mira que hi havia personatges per dir. Tanquem lo de Manel i obrim a Joel Díaz. Si el Messi, pel que fos, t'oferís donar-te suport públic en aquesta campanya, tu l'aprofitaries? La Sotana, la ràdio en directe que t'entra pel recte. Sí. Bueno, una mica de rigui, no? Vinga, Joel. Mira com m'agrada. Sí. La selecció musical d'aquest programa està infravalorada. Ja, Domingues. Joel, directíssim. Domingues. Bueno, doncs, clar, és que ara a mi, mira, jo poques vegades m'ho he sentit dir avui, però avui, o sigui, poques vegades... Estic una mica begut, perquè hem estat fent xupitos de la merda de Ginebra amariguanada aquesta i no sé literalment ni com em van posar els meus pares de nom de pila. Aleshores, jo porto una secció, Jair. Sí. Vale. Que si no me l'expliquis, és col·laborativa. Ja ho saps tu. Vale. Tema de Madrid, no? El Madrid, no? Què va passar l'altre dia amb el Madrid, Manel? Digue-m'ho tu. Va remuntar contra el Manchester City. Les reaccions des de Barcelona a mi em van fer gràcia, no? Perquè hi havia com una corrent de gent que deia, hòstia, que guapo ha de ser del Madrid, no? I es va generar com una mica de... Pues això, sí? Viure aquesta remuntada. El català està en aquest punt? El català està en aquest punt de dir, hòstia, aquests fills de puta guanyen hasta sense voler-ho, que guapo ser del Madrid, i què és això que tenen, no sé què. Llavors hi havia, es va generar com una discussió a Twitter, que és on jo visc, online, en la qual doncs, hi havia gent discutint de, hòstia, si molava o no molava el de ser del Madrid. Aleshores, he pensat una cosa, que és... Imaginem-nos una situació en la qual nosaltres som, per exemple, uns extraterrestres, Jair, tu ets un extraterrestre. Jo, sí. I allunyant-te de qualsevol filia nacional, de qualsevol consideració geodemogràfica, tu realment tens l'oportunitat objectivament d'adscriure't a una de les dues aficions en funció de criteris objectius. Sí, vale. Vale? Vale. I anem a veure si realment potser seria més guapo ser del Madrid o del Barça. Vaja. En funció... Sí, hi ha dos. Però tu t'has d'oblidar... De qui ets? De que et cau malament el Madrid. Tu ets... Anem a buscar les coses... No, ja, és que ja m'he fet del Madrid. Vale. No, espera't. Llavors només jo tinc una sèrie de preguntes que a la gent a casa seva també li... Val. Que jugui la gent a casa. Primera pregunta.
com t'agradaria que fos la samarreta del teu equip? Aquí tenim dues opcions. La A sempre serà la del Madrid i la B del Barça. Val. Opció A, una samarreta verdaderament original, totalment acromàtica, però que a la vegada contingui el color que és la suma de tots els colors amb totes les metàfores que això suscita, i per tant una samarreta que automàticament t'identifiqui com l'equip en majúscules i generi la sensació que tota la resta de samarretes estan brutes i la teva sigui l'única que roman impoluta, símbol de puresa, pulcritud i esperit sant. Opció A o opció B, una samarreta amb una combinació de colors foscos i mediocres que no queden bé junts i que, vesteixen uns altres 87.000 equips del món perquè són dos dels colors que justament són els que porten els llapissos de dos colors que són els que tenen entretinguts a la majoria de subnormals de, del planeta Terra. Per exemple, ara quina opció agafaries? Home, la A. Vale, la A. Seguim. Vinga. Qui t'agradaria que fos l'entrenador del teu equip? Opció A, un italià, flamàtic però cachondo, que guanya copes d'Europa dient coses com el futbol es siempre simple, no hay que hacerlo complicado, o mira, Benzema es como el vino, cuanto más viejo mejor. O bé, prefereixes un tio que diu coses com Qatar no es una democracia pero funciona, que quan jugava a futbol va triomfar especulant amb la pilota i que després va fer fortuna especulant amb immobles i que ara ha fet fortuna entrenant el Barça especulant amb els candidats a les eleccions del Barça. Penseu-vos la resposta, vale? La A o la B. Seguim. Bueno, no, ell... No, ell ha de respondre, perquè si no... La A. Tercera pregunta. Pitjor presentador de concurs. Aquesta és molt important, Jair. Com t'agradaria que fos l'escut del teu equip si fossis un extraterrestre? Opció A, una heràldica senzilla, sí, clàssica, que transmeti solera, tradició i compromís amb una sola idea de club, de ciutat i de país indiscutible i de consens entre absolutament tots els seus aficionats, o bé la B, un escut ridícul, allunyat dels estàndards de l'heràldica europea, que fos un poti-poti de símbols i guinyos de gent pròpia que no se sap ben bé identificar amb absolutament res. La A. Vale. Pregunta 4. Anem molt bé, eh? Com t'agradaria que fos, Andreu, pensa-ho això, l'afició del teu equip? Tinc claríssim. Llavors tenim una opció A, que és, bueno, m'agradaria que fos una afició majoritàriament subnormal, ideològicament pròxima al feixisme, però ben avinguda. Ah! Ja. I la B seria, m'agradaria que fos una afició majoritàriament subnormal, plural, ideològicament, i molt mal avinguda, en permanent guerra civil entre els partidaris de la doctrina d'un aforista ególatra holandès amb complexa de profeta i els partidaris de la doctrina d'un enano semi-alfabet mafiós i corrupte. M'estàs demanant que triï entre l'Alemanya o la Romania de Ceaușescu. Sí, senyor. Sí, senyor. Doncs la... L'Alemanya. L'Alemanya. Seguim. Qui t'agradaria que hagués... Farem l'última? Sí, és molt bona. No, me'n queden unes quatre. No. Joel, la farem última. Qui t'agradaria que hagués fundat... Perquè s'escriu 15 pàgines. No, jo he fet una feina i jo mai he deixat una feina llançat a la basura. Qui t'agradaria que hagués fundat el teu club? Vale, ja està. Uns germans catalans de puta mare que venien teles al carrer del Call. Ara, home, clar. Un grup d'estrangers pijos gentrificadors liderats per un suís i hipster suïcida que es la dedicava a l'expoli colonial semiesclavista de cacau i de cafè. La A, i això demostra que si comences bé, acabes bé. Hòstia. I acabo amb l'última. Qui t'agradaria, i aquesta és la definitiva, que governés el teu club? Opció A, el millor empresari del país, amb mà de ferro. Opció B, un carrusel de friquis que combini mafiosets de segona, retardats mentals, empresaris mediocres, nous rics, trepes i inútils que es prenguin el club com una ànima inflable que es van passant entre ells quan ja la tenen desinflada i plena de semen i de caca perquè la netegi per dins i l'infli el que vingui després, cosa que no acabarà de passar mai, amb la qual cosa dins el club sempre s'hi van acumulant restes d'esmegma i de merda de tots els presidents que, en ser restes orgàniques, van fermentant i generant una bomba de gas que algun dia explotarà i cobrirà de merda la ciutat que li dona nom, talment com va passar amb Pompeia. Per favor, la A o Enric Reina? Mira, la A o Enric Reina. Encara és viu, eh? Enric Reina? No. Sí. Enric Reina encara és viu. És viu. I el que li queda, eh? Doncs ara sí que em queda l'última pregunta, la definitiva, eh? És que és la definitiva. Doncs, em fa molta ràbia, això. Joel, Manel ha acabat, no l'ha fet. Que me n'he d'anar. Però creus... Joel, creus que puc fer la meva secció jo o no? Ah, que una secció encara més. Enric, creus que tinc temps de fer una volta? Sí. Una altra secció? Diu que no. Una volteta, sí. Però què ha passat avui? La Sotana, més enllà de l'esport, només hi ha futbol. Hem començat tard, ara ben bé fa una hora que hem començat, eh?
Ara fa una horeta que hem començat, llavors jo faig allò rapidíssim, Enric. Avui tenia dues voltes molt ràpides, ràbia, perquè són tuits... Fa ràbia, eh? Són tuits molt curts, Jair, m'has d'escoltar, perquè si no... Sí, no... Digue'm. És que és un xoc nou. No, és que estàs ja pensant en la via Ferrata. Que un... Ferrada. És un xoc nou en el qual jo... Dic tres persones que tenen Twitter, vale? Sí, sempre són les mateixes, i has de relacionar amb el tuit que jo dic, i has de dir de qui és. Va, perfecte. D'acord? Avui la gent del Twitter... Avui la gent del Twitter que juga és Jair Domínguez, Juliana Canet i Andreu Joanola. Vinga. T'has posat a tu, eh? Sí. Déu-n'hi-do. T'has posat a tu? Sí. He pensat que podia despistar els meus tuits. Llavors, Jair, si et sembla, començo per tu. Digue'm. Aquests tres tuits que llegiré van sobre Gerard Piqué. Va. D'acord? El primer tuit diu Gerard Piqué porta un dia preciós. El segon tuit diu Gerard guapo. I el segon diu Piqué president, així almenys deixarà de passejar per l'àrea. Un l'ha escrit l'Andreu Joanola, l'altre l'ha escrit Jair Domínguez i l'altre l'ha escrit Juliana Canet. Ah, sí? Clar. Jo he escrit una d'aquestes tres coses, de veritat. Sí. Gerard Piqué porta un dia preciós. Sí. Gerard guapo. Piqué president, així almenys deixarà de passejar per l'àrea. La C és teu? La C és meva? Sí. Vale. La A és Juliana i B meva. No, tio. No! Tonto! Ja has dit tot al revés. Sí? El primer que és Gerard Piqué porta un dia preciós és Andreu, Gerard guapo, Juliana, i Piqué president així almenys deixarà de passejar per l'àrea és Jair. Sempre escric massa, veus? Sempre escrius massa. Perquè aquest era el Jair d'abans. Sí. Era el d'abans, no em reconec. Joel, anem a per tu, que és homosexual, que eclipsa. Tema Barça. Tema Barça. Diu, a quina hora juga el Barça? Sí. Les que juguen bé, vull dir. Anem a per la segona, que és fa 10 anys del Barça 5, Madrid 0. Bueno, fa pensar. I anem a per la tercera, que diu Laporta no assegura Champions pel Barça, però assegura que el Madrid no la guanya, gràcies, president, un any més. Jo un no el sé. La primera me la pots dir? Sí. Diu, a quina hora juga el Barça? Les que juguen bé, vull dir. Aquesta és la Juliana Canet. Juliana Canet. Després és fa 10 anys del Barça 5, Madrid 0. Bueno, fa pensar. I llavors ja Laporta no assegura Champions pel Barça, però assegura que el Madrid no la guanya, gràcies, president, un any més. Canvio. Andreu, Juliana, Jair. Ben fet. No! Oh! La primera és a quina hora juga el Barça, les que juguen bé. Això és Jair. És Jair Domínguez. Oh! Ets un populista. I la de gràcies, president, és meva de fa un anyet. Gràcies, president. Sí, gràcies, president, li vaig dir. Mira que ràpid va saltar de barco. No, jo sempre estic... Sí, perquè anava amb el estàs amb un peu a cada zòdia. Jo sempre estic al barco. Jo sempre estic als barcos. Ho saps o no que anava amb la candidatura de Víctor Font? No és veritat. Sí, home, sí. No és veritat. Manel, anem pel tema de gastronomia. Vale. Tema de gastronomia, diu... Estic a punt de desmaiar-me. Hi ha algun restaurant del món on demanis carn poc feta i te la portin poc feta? A cremar les institucions espanyoles o al bar, com preferiu? I tercera? A cremar les institucions espanyoles o al bar amb B baixa. No, al bar amb B alta. Ah, vale. Com preferiu. I l'última és, falten restaurants de menjar tradicional català a Catalunya. Joan Alasair, Juliana, jo diria. Sí, però ara és el torn. JJJ! És un JJJ, eh? Sí, com el dels Memphis Grizzlies. Quina era la primera? Hi ha algun restaurant al món on demanis carn poc feta i te la portin poc feta? I la segona? A cremar les institucions espanyoles o al bar? Com preferiu? La tercera? Falten restaurants de menjar tradicional català a Catalunya. Joan Ola, Jair Juliana. No! Oh! Ni una, Manel! Els ulls en blanc! Ni una! Ni una! Oh, i Manel! Hi ha algun restaurant al món on demanis carn poc feta i te la portis poc feta? És Jair Domínguez. Sí. A cremar les institucions és Juliana Canet. Ah, sí? I falten restaurants de menjar tradicional català a Catalunya. Has fet aquest tuit, tu? Falten restaurants de menjar tradicional a Catalunya? Català? És boig. És veritat. És boig. Com que falten? Però si en sobren... De patades? De tradicional? Però no em mous, desgraciat, si tu ets de Girona, a més a més. Ara, ara. Ves a Girona, eh? Poc que hi ha menjar tradicional català. Ets un mamarratxo. Mamarratxo. A quin has anat tu, de Girona? Ets boig. A Girona? A Girona ciutat. Saps on vas anar l'últim cop? A un basc, a Girona. A un basc. Jo? Sí. Amb tu? Amb mi. Vale. Vale? Vinga. Vinga, doncs acabem aquí el programa. Jair, moltíssimes gràcies. A vosaltres sempre un plaer, Jair. No, el plaer sí que és nostre. Jair Domínguez, un aplaudiment. Està passant, això. Manel, moltíssimes gràcies. Joel Díaz. Jair. Si tot això... Si tot això sona, és gràcies, Enric, us ha una abraçada. A diferència de... No. Si tot això sona, és gràcies, Enric. I si dissabte veu sentir Manel, també és gràcies. Ricusó. Magí, una abraçada. Ens veiem dilluns que ve. Ho hem anunciat tot el que havíem d'anunciar? Sí.
Tenim Porta Ferrada i la setmana que ve el Pau és el català. I visca el Barça i visca Catalunya. I puta Espanya. Cada I puta Espanya. A 11 de la nit, la Sotana. Yo creo que hoy se ha dado un espectáculo malo para el fútbol porque se demuestra que por un plato de lentejas unos mercenarios se venden. ¡Punto! Hoy, mañana y siempre con el Barça en el corazón. Ganar y ganar y ganar y ganar y volver a ganar y ganar y ganar y ganar. No están ilusos, això ho dic. És veritat, aquest tema, segur, eh? No, que, no sigui una, que no sigui una innocentada i posem la pota, no? La Sotana, un programa d'esports, és a dir, de futbol.